Quan Fèlix hagué partit el rei i del pastor... Els dies previs a la celebració de Sant Jordi, Calella ja comença a celebrar activitats literàries, si més no, vinculades amb el món del llibre. És el cas de la lectura pública que s'ha fet a la plaça de l'Ajuntament, enguany dedicada a Ramon Llull, a la figura del pensador i escriptor més destacat de l'edat mitjana, ara que se celebra el seu any. També una altra de les cites importants als dies previs a Sant Jordi és la Fira del Llibre de Segona Mà, que es fa també a la plaça de l'Ajuntament, una activitat solidària organitzada pels amics de la Biblioteca de Calella, els voluntaris de Càritas i també els responsables dels clubs de lectura. Els beneficis de la venda de llibres, tots a un euro, són per Càritas. Aquest any s'han recaptat 1.440 euros. La Fira del Llibre de Segona Mà crida l'atenció de molts calellencs i també turistes que passen uns dies a la nostra ciutat.